Hi ha mites de tota mena que han arrelat amb tanta força en l'imaginari popular que, al final, han adquirit categoria de veritat. Ni utilitzem només un 10% del nostre cervell, ni a la tomba de Groucho Marx posa «Perdoneu que no en llevi», ni Sherlock Holmes diu en cap novel·la «Elemental, estimat Watson». Tan fals com tot això és considerar que Catalunya va usurpar en el passat a l'Aragó les 4 barres de la seva bandera, com molt sovint se sent dir. La senyera, la bandera catalana, si és alguna cosa, és precisament catalana. És clar que la història que ens explica de quina manera el rei franc Carles el Calb va agrair la fidelitat del comte Guifré, concedint-li l'escut de les 4 barres dibuixades pel propi rei amb la sang de la ferida del moribund noble català, no passa de ser una bonica llegenda, nascuda al segle XVI. Però, d'altra banda, no hi ha cap document, testimoni o prova que demostri que l'origen de la senyera no és català. Una teoria que troba la seva màxima difusió en fòrums i àmbits des dels quals es pretén desproveir Catalunya dels seus símbols mitjançant considerar-los il·legítims. La realitat és que les proves arqueològiques i historiogràfiques fetes fins al moment diuen tot el contrari. En el segell de Ramon Berenguer IV, datat a mitjan del segle XII, ja trobem els 4 pals. L'obertura de la tomba de la comtessa Ermessenda de Carcassona l'any 1982 ens mostra un sarcòfag romànic original i en perfecte estat, decorat amb tot un seguit de pals verticals grocs i vermells. En aquells temps encara no existia cap normalització que definís quants pals havien de tenir els escuts heràldics. I alerta, perquè la comtessa va morir el 1057, ja fa gairebé 1000 anys, i tot just un segle abans que Catalunya i l'Aragó establissin la seva aliança, mitjançant el casament de Ramon Berenguer IV i Peronela l'any 1150. Ramon Berenguer IV, independentment de la seva unió matrimonial, va seguir lluint l'escut del seu llinatge, 4 pals vermells sobre un fons groc. I és aquí on trobem l'antecedent més antic de la nostra bandera. I així ho reconeix el prestigiós heraldista Armand de Fluvià, però també l'aragonès Alberto Montaner Frutos, que ens diu: «No hay duda de que el primer poseedor de los palos de oro y gules fue Ramón Berenguer IV». Per la seva banda, Menéndez Pidal de Navascués, també de Saragossa com Montaner, conclou: «El primer testimonio auténtico de las armas que usaron los reyes de Aragón se encuentra en el sello de Ramón Berenguer IV». Tot plegat serveix per confirmar el que semblaria una obvietat. La senyera, la bandera catalana és catalana, és clar.